Cura-li, avui t'he escrit un poema en vers, un sol ha escrit un recuit amb mel. Mai fins avui no he estat tan dolç. Cura-li, t'estimo tant que vull fer el pi, t'enyoro tant que em quedo aquí. Estem en una Europa en què els municipis, les ciutats i les regions van agafant cada cop més pes. El que sí penso, però, és que hem de treballar per anar construint un país cohesionat i eficient, capaç de guanyar el reconeixement internacional. Algú podria dir que hem de tornar a fer les Amèriques i que estigui preparat per afrontar el que tenim per davant. I després, quan vingué la mala nit i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despí, plorava la campana. La lluita contra la crisi i ajudar els més vulnerables, com fem dia a dia amb els recursos que tenim des del consistori i l'esperança que en breu puguem decidir el nostre futur, són dos objectius clars de país. Pel que fa a aquest últim objectiu, cal fer-ho amb generositat, amb diàleg i tenint en compte que tot i que som molts els que pensem que som una majoria del país, cal fer-ho respectant per sobre de tots aquells que dins del país tenen una visió diferent. Mai fins avui no he estat tan dolç.